Exacte, Sílvia, avui la polèmica recau en el València Club de Futbol, que a un mes de vèncer l'ATE presenta un avantprojecte del camp d'un pavelló esportiu de Benicalap. El València Club de Futbol ha fet un moviment desesperat per salvar els beneficis urbanístics que li atorga l'ATE de Mestalla. A un mes que aquesta figura decaiga per incompliment i siga liquidada per la Generalitat i l'Ajuntament de València, el club ha posat sobre la taula l'únic arma que li queda, un avantprojecte per al poliesportiu de Benicalap que ha d'alçar-se al costat del nou estadi de l'Avinguda de les Corts. Avui mateix hem contactat de nou i ens han explicat que continuen treballant la sol·licitud de llicències i, a més, ens han presentat un avantprojecte per al poliesportiu de Benicalap que en breu presentaran públicament i que en principi reuneix les característiques que s'havien plantejat en l'acord entre l'Ajuntament i l'entitat esportiva per un valor aproximat de 5,7 milions d'euros. Agnou Demar, el ciclista francès, ha guanyat la segona etapa de la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana, on la pluja ha sigut la verdadera protagonista. La Volta a la Comunitat Valenciana 2021 segueix abonada a l'atenció. De nou, la pluja ha tornat a ser la protagonista en una etapa plana que, sobre el paper, no presentava grans problemes, però que a més d'un se li ha fet bola per l'aigua constant que ha caigut. Aquesta segona etapa l'ha guanyat Agnou Demar, atorgant de nou la victòria a l'equip francès Groupama. L'etapa reina tindrà lloc demà des de Torrent fins a Dosaigües amb un recorregut de 160 km. I demà, per fi, torna el bàsquet a la Fonteta. Divendres a les 5 hores, les campiones de l'Eurocup Women volen sellar la seva classificació en la Fonteta contra l'Encino. Cal recordar que el conjunt taronja arriba a aquest duel de quarts de final amb un avantatge d'11 punts. Si aconseguissin defensar el resultat, l'Uni Girona seria el rival del València Bàsquet Femení en les semifinals de la Lliga Endesa Femenina. Ya el equipo ha vuelto a los entrenamientos, creo que física y mentalmente pues poniéndonos al nivel que va a exigir la eliminatoria y a volver a dar nuestro 100% y por fin en la Fonteta y frente a nuestro público. Mentre que a partir de les 9, els homes de Pont-Sarnau rebran el Montbus Obradoiro en un partit on cercaran a amarrar la cinquena plaça que ara ocupa. A més, serà el primer encontre que disputa després d'haver quedat definitivament eliminat de l'Eurolliga.